porta, fent pinya a casa, fent pinya al núvol. Què fan els membres del Tribunal Constitucional? Els de la neteja de tots aquests senyors, Déu-n'hi-do el que cobraven, i els que ja han deixat de fer-ho continuen cobrant, perquè aquesta pregunta l'Estat. Des de Ràdio Vi, la Maria, la bústia de les iniciatives @gmail.com. I ens ha contestat Lia, la que la lia. Moltes gràcies, Lia. Continuem, més respostes. Continuem con la emisión de Radio Vi la Maria. Contesta de una de las nostres ella manté la seva postura. Jo enviaré vídeos als sentiments aquests dies. Bueno, pues Radio Vi la Maria és una iniciativa perquè no un paper per a mi, perquè jo també Radio Vi la Maria se'ns ompliran de testimonis, de testimonis lamaristes, i quan arribi Ràdio, els més de 365 dies de l'any, aquestes que se n'arriba amb el coronavirus, l'objectiu era obtenir i canalitzar totes les indicacions enviades mentre duri la crisi. Ara proposaríem fabricar fabricació en 3D, està molt bé, però si no tenim el producte químic per fabricar-lo... L'al·lèrgia de la cinta detectosa. I des d'aquest cap de setmana, els professionals mascaretes de manera desinteressada. Han fet una crida a entitats i a ciutadans perquè els facin arribar plàstic. M'ha acabat. Què tal? Si no m'agafa. Hòstia, los Mossos corren.